Animació original creada per Pia Animations. Ei, hola, Freddy. Hola, Bonnie. Has vist el senyor de seguretat? Em sembla que s'ha deixat l'uniforme a casa avui. Ah, ja sabeu com és. Sí. Però ja el trobarem. És una mica complicat perquè ja saps, porta aquella màscara falsa del Freddy. Bé, com has pogut observar que no hi és, per què no vas a buscar a una altra banda? Senyor de seguretat, he vingut a fotre una cosa. Oh, merda, collons, cago en Déu! Has vist el senyor de seguretat? Tinc el senyor de seguretat aquí! No, és el Freddy. No, és ell per portar una màscara falsa del Freddy. Que no ho veus? On és el teu escàner facial? Oh, merda, collons! Si era el Freddy, per què em continuen lluernant els ulls d'aquesta manera? Ah, no sé, potser perquè l'has espantat. Que l'he espantat? Veus si et deixaré borni, ara. Foxy, relaxa't. No fotis. No puc ser l'únic que s'ha donat que el que porta és una disfressa. Balomboi, tu has vist? Ja no sé pas si del Freddy. Només tinc ganes de fer aquestes petites, allargades, i no dones piles. Em dic fins als collons. Ensenya'ns la cara d'una vegada. Em sembla que això és trampa. Saps que és igual. On és el Freddy? No n'hi poden haver dos, eh? Freddy? Oh, molt bé. Ara tenim dos Freddys a l'habitació. Guai. Què és un l'hospedrer, Bonnie? Et fotrà una hòstia. Es pot saber què passa aquí? Busquem el senyor de seguretat. El teniu davant! Oh, em sembla que és el Freddy. Oh, la mare que va matricular! Tu ets el Freddy! On vas, ara? Pot entrar aquí. Jo no entenc, estic confós. Bonnie, escolta, un moment. Quina hora és, ara? Ei, Mangal, quina hora és? El 5:59! Aquí tenim el senyor de seguretat. El senyor? De seguretat? Piles! No, jo sóc el Freddy, ja em coneixeu tots. Hòstia puta! Hola.